emocionar amb les aventures d'en Pere. No t'escaparàs, no! Com planta cara el temible llop, acompanyat dels seus amics, l'ocell i l'ànec. Atenció! Creu en Pere. Li digué a l'ocell: m'hauries de distreure el llop. Per què no voleteges a prop d'ell? Però no et refiïs massa, que t'atraparia. Gaudeix d'aquesta nova versió que recrea, amb gran atractiu visual, l'ambient i els personatges de l'obra simfònica per infants més aplaudida del món.